En aquest vídeo explicaré i implementaré en llenguatge Go el ConWave Game of Life, també conegut com el joc de la vida. El joc de la vida és un automat celular que fou dissenyat pel matemàtic John Horton ConWave el 1970. Es tracta d'un joc de 0 jugadors, és a dir, el joc evoluciona en funció del seu estat inicial. En aquest sentit, l'usuari no interactua amb el joc, sinó que es limita a veure com aquest evoluciona al llarg del temps. El joc consta d'una matriu bidimensional on cada element de la matriu representa una cèl·lula. Les cèl·lules tenen dos estats possibles, o estan vives o estan mortes. Normalment, les cèl·lules vives es pinten de color negre i les cèl·lules mortes es pinten de color blanc. A cada iteració o generació del joc s'apliquen unes regles. La regla número 1 diu que qualsevol cèl·lula viva que tingui menys de dues cèl·lules veïnes vives mor. La regla número 2 diu que qualsevol cèl·lula viva que tingui dos o tres cèl·lules veïnes vives sobreviu i passa a la següent generació. La tercera regla diu que qualsevol cèl·lula viva que tingui més de tres cèl·lules veïnes vives mor. I la quarta regla diu que qualsevol cèl·lula morta que tingui exactament tres cèl·lules veïnes vives torna a la vida. Amb aquest simulador online veurem un exemple pràctic. Crearem una partida amb un estat inicial aleatori. Aquesta matriu s'ha generat amb cèl·lules amb estats completament aleatoris. Ara arrencarem el joc de manera que a cada generació s'aplicaran les quatre regles que hem descrit anteriorment. En el joc de la vida hi ha tres categories de patrons base. Hi ha els patrons estàtics, que són patrons que no canvien de forma al llarg de cada generació. Hi ha els patrons osciladors, que canvien de forma però no de posició. És a dir, al cap d'un cicle de generacions, tornen al seu estat inicial. I finalment tenim la classe anomenada naus espacials, que bàsicament són patrons que es desplacen al llarg de cada generació. La combinació d'aquests patrons permet crear patrons molt més complexes. A finals dels anys 70 es va descobrir un patró que podia créixer de forma indefinida. Aquest patró s'anomena el Gospel Glider Gun. El Gospel Glider Gun és aquest patró que veiem en pantalla. Si l'executem, veurem que genera patrons de tipus nau espacials de forma indefinida. Al llarg dels darrers 50 anys s'han desenvolupat multitud de patrons molt complexes, com aquest que veureu ara. Un cop feta la introducció, comencem ja amb la implementació. En lloc d'implementar el programa pas a pas, des de zero, el que faré serà comentar la implementació que ja tinc feta. L'objectiu d'això és intentar que el vídeo sigui el més curt possible i el menys feixuc possible. El primer que farem serà definir la mida de la finestreta on renderitzarem el joc. Per fer això podem utilitzar dues constants, la screen width i la screen height. El següent pas serà definir el model de dades, l'struct, on emmagatzemarem l'estat del joc en cada moment. De moment, ens centrarem en els atributs wall width i wall height. Wall width i wall height defineixen la mida de la matriu on s'emmagatzemen les cèl·lules. Per simplicitat, utilitzarem booleans per emmagatzemar l'estat de cada cèl·lula, ja que una cèl·lula pot estar viva o estar morta. El que faré ara serà explicar la relació entre la mida de la matriu de cèl·lules i la mida de la finestreta o resolució on renderitzarem el joc. Suposem que volem crear una partida amb un taulell de 8x6 cèl·lules. És a dir, que
Aquesta matriu la podem representar de la següent manera. Fiquem ara un seguit de cèl·lules vives com a exemple. Aquesta seria la representació de la matriu de cèl·lules. Suposem ara que volem pintar aquest estat, aquesta matriu de cèl·lules, en una pantalla amb una resolució Super VGA. Aquesta seria la representació visual d'aquesta matriu de cèl·lules en una pantalleta de 800x600 píxels. La mida de cada cèl·lula en la pantalla seria exactament de 100x100 píxels. El que faré ara serà executar l'aplicació utilitzant les mides que hem fet servir en l'exemple. Per tant, la mida de la finestreta tindrà una resolució Super VGA que són 800 píxels per 600 píxels. La mida del taulell també l'haurem de canviar. Per defecte, he fet que la mida del taulell sigui la meitat de la resolució. Per tant, això ho canviarem i ficarem que l'amplada del taulell sigui de 8 cèl·lules i tingui una alçada de 6 cèl·lules. Ho guardem i executem l'aplicació. Aquesta finestreta té la resolució d'una pantalla Super VGA. Cada un d'aquests quadradets correspon a una cèl·lula i en realitat la mida d'aquesta cèl·lula és de 100x100 píxels. Ara el que faré serà tornar a deixar l'aplicació com estava, és a dir, fent que la mida del taulell sigui la meitat de la resolució que tenim definida en aquestes constants d'aquí. Ho guardem i executem de nou l'aplicació. Aquest és el resultat d'utilitzar un taulell de dimensions molt més grans. Abans de començar a explicar aquests tres atributs, m'agradaria primer explicar la funció main de l'aplicació. Aquesta funció main, si us hi fixeu, implementa el patró estàndard d'un videojoc. És a dir, consisteix en un bucle en el qual es realitzen de forma seqüencial un seguit d'operacions. Aquestes operacions solen ser draw, per pintar cada fotograma per pantalla, i update, per actualitzar l'estat en cada fotograma. Per tant, el nombre d'iteracions que es faran en aquest bucle dependrà del límit que tinguem de frames per segon. És a dir, en un segon s'iterarà aquest bucle 60 cops. Pot ser que si estem intentant renderitzar un mapa amb moltes cèl·lules
o intentem executar aquesta aplicació en una màquina més aviat de pocs recursos, una màquina lenta, doncs no assolirem els 60 frames per segon. Per tant, l'animació serà molt més lenta. El primer pas que es fa és pintar el fotograma per pantalla. Això en realitat el que fa és enviar un buffer amb la informació que cal pintar a la GPU. La GPU captura les dades d'aquest buffer mitjançant la llibreria OpenGL i ho pinta per pantalla. Un cop pintat, actualitzem l'estat, és a dir, calculem l'estat de la següent generació i així de forma indefinida fins que decidim tancar la finestra. Per emmagatzemar l'estat d'una partida del joc de la vida, podem utilitzar un vector de booleans. La mida d'aquest vector serà wall width multiplicat per wall height. En realitat, aquest vector el podem visualitzar com si fos un mapa, una matriu de booleans. Per obtenir l'estat d'una cèl·lula del mapa que es troba en la posició X, Y, simplement hem d'obtenir el valor de l'array que es troba en la posició wall width per I més X. Amb aquesta explicació hem vist que per poder emmagatzemar l'estat del joc de la vida ens fa falta un vector de booleans. Això en part és cert, però a la pràctica ens faran falta dos vectors de booleans, ja que l'estat de la següent generació es calcula a partir de l'estat actual. Per intentar entendre bé com implementar el joc de la vida, el que farem serà reproduir el cicle de vida d'un patró molt senzill. L'exemple que utilitzaré per explicar l'algoritme del joc de la vida és el patró Blinker. El patró Blinker és un patró de tipus oscil·lador, és a dir, és un patró que té un estat inicial i en cada generació canvia la seva forma i torna a la seva posició inicial. Aquest és el patró Blinker. És un patró molt senzill i ens serà molt útil per explicar-lo sobre paper. Per tant, abans de continuar, fem una mica de memòria i recordem tot el que hem anat explicant fins ara. Tenim dues constants que defineixen l'amplada i l'alçada de la finestreta on pintarem el joc de la vida. Tenim una estructura que es diu Game of Life on emmagatzemem l'estat del joc de la vida. En aquesta estructura tenim el wall width i el wall height. El wall width i el wall height defineixen la mida del mapa de cèl·lules.
Tenim un array de booleans. De fet, tenim dos arrays de booleans, val? I aquest és el motiu pel qual l'atribut cells és un array multidimensional de booleans. El current generation cells index ens indica quin dels dos vectors de booleans s'utilitzarà per pintar per pantalla. És a dir, un contindrà l'estat de la següent generació i l'altre contindrà l'estat que volem pintar per pantalla. Per tant, aquesta variable oscil·larà entre 0 i 1. 0 i 1. Finalment, l'atribut canvas és un atribut que s'utilitza per renderitzar gràficament el nostre mapa de cèl·lules. Tornem a la funció main. La funció main és on hi ha el main loop, el loop principal del joc. Comencem creant una finestra amb la mida que hem definit en les constants screen width i screen height. Definim un nombre de frames per segon màxim. Creem una instància del Game of Life i la inicialitzem. A continuació, entrem en el main loop. Bàsicament, conté una funció per pintar i una funció per actualitzar l'estat. Quan l'usuari decideix tancar la finestreta, s'allibera la textura i finalment es tanca l'aplicació. A continuació, explicaré com s'inicialitza la instància de tipus Game of Life. Definim el wall width i el wall height. Per defecte, el que faig és que el wall width i el wall height siguin la meitat de la resolució que hem triat. Inicialitzo la variable canvas, inicialitzo la variable current generation cells index, indicant que el vector de booleans que s'haurà de pintar és el que correspon al vector 0. A continuació, calculem el total de cel·les, que es fa multiplicant el wall width pel wall height. Inicialitzem la variable cells. Cells és un array multidimensional de booleans. Concretament, és un array multidimensional de dos vectors. Per tant, li indiquem que la mida d'aquest array és de 2. Aquest array conté dos vectors de booleans, per tant, els inicialitzem. La mida de cada vector és tot el cells. Un cop hem reservat memòria per als dos vectors, el que fem és inicialitzar-los amb dades aleatòries. En realitat, el que fem és inicialitzar amb dades aleatòries el primer vector i el segon vector l'inicialitzem sempre a 0. És a dir, totes les cèl·lules estan mortes en el segon vector. Per executar el patró blinker en l'aplicació, faré uns petits canvis. Crearem una finestreta de 900 píxels per 900 píxels. Reduirem el nombre de frames per segon de 60 a 1. D'aquesta manera, els canvis només es produiran cada segon. Canviarem l'amplada del mapa per la següent. 5 d'amplada i 5 d'alçada. Ha de coincidir amb aquest exemple que tenim de referència. 5 cèl·lules d'amplada i 5 cèl·lules d'alçada. Aquí és on es reserva la memòria per l'array multidimensional de booleans. Concretament, és un array multidimensional de dos vectors de booleans. El que farem a continuació és comentar aquesta part del codi i el que farem serà inicialitzar els arrays de booleans amb l'estat inicial del patró blinker. El primer vector de booleans contindrà l'estat del patró blinker. Començarem amb l'estat en què el blinker està posicionat verticalment. I ara el que farem serà inicialitzar el segon vector de booleans. El segon vector de booleans és el que contindrà l'estat de la següent generació. Per tant, inicialment aquest vector pot estar completament buit, és a dir, amb totes les cèl·lules mortes.
Tot els cels no s'utilitza, per tant ho comentem, si no, el Go ens donarà un error. Ara això ho guardem i ho executem. Aquest és el patró Blinker i s'està refrescant cada segon. El que faré ara serà explicar sobre paper com reproduir el cicle de vida d'aquest patró. Tornem a deixar això com estava. Ara sí, anem a explicar sobre paper com reproduir el patró Blinker pas a pas. Tenim un mapa de 5x5 i un array bidimensional de dos matrius o dos vectors de booleans. L'estat inicial que hem definit és el següent. Aquesta cèl·lula està viva. Aquesta cèl·lula també està viva. I aquesta cèl·lula també està viva. El primer pas serà pintar aquest estat. L'estat del primer vector de booleans, el vector 0. Aquest és el pas 1. Anem ara a mirar el codi de la funció draw. Draw, bàsicament, utilitza crides d'una llibreria que es diu RightLib. Aquesta llibreria fa una abstracció de la llibreria OpenGL. Aquí el que fa és inicialitzar la textura, la pinta de color blanc, i recorre tots els elements del vector. Recorre tots els elements del vector i aquelles cèl·lules que estan vives i pinta un píxel de color negre. Finalment, quan l'ha recorregut tot, finalitza la textura i l'envia a la GPU. La GPU la pinta per pantalla i finalitza el pintat. Amb això hauríem pintat ja el primer estat del patró Blinker. Anem ara pel següent pas. En aquest segon vector generarem l'estat de la següent generació. Això ho farem a partir d'aquest estat d'aquí. I és per això que és necessari disposar de dos vectors, un per mantenir l'estat actual i un altre per generar l'estat de la següent generació. Per generar l'estat de la següent generació, cridem la funció update. I aquest és el segon pas. Anem a veure el codi de la funció update. A la funció update és on hi ha el core del joc de la vida. És a dir, és on hi ha la lògica i on s'apliquen les regles per generar els estats.
Primer obtenim el vector on guardarem el nou estat. Recorrerem cada un dels elements de l'estat actual. Per poder aplicar les regles del joc de la vida, ens fa falta saber el nombre de veïns vius que hi ha al voltant d'aquella cèl·lula. I també ens fa falta saber si aquella cèl·lula està viva o morta. En funció d'això, les regles ens generaran un resultat o un altre. Per tant, per cada cèl·lula de l'estat actual, seguirem aquestes tres regles. Si tornem a l'especificació de les quatre regles del joc de la vida, veurem que es poden simplificar en tres regles molt més senzilles. Cada cèl·lula viva que tingui dos o tres veïns vius sobreviu. Qualsevol cèl·lula morta que tingui tres veïns vius torna a la vida. Altrament, les cèl·lules moren en la següent generació de la mateixa manera que les cèl·lules que estan mortes segueixen mortes. Per tant, al codi aplicarem aquestes tres regles. Anirem cèl·lula a cèl·lula. Aquesta primera cèl·lula està morta, però com que no té tres cèl·lules veïnes vives, seguirà morta. Aquesta segona cèl·lula té exactament una cèl·lula viva veïna. Per tant, no és suficient per tornar a la vida. Aquesta cèl·lula d'aquí dalt també només té una cèl·lula viva veïna. Aquesta en té una, per tant, no torna a la vida, i aquesta no en té cap. El mateix passem a aquesta, el mateix passem a aquesta, però aquesta és una cèl·lula viva que només té una cèl·lula veïna viva. Per tant, aquesta cèl·lula morirà. Per tant, aquí ja no la tornarem a pintar. Seguim. Aquesta cèl·lula morta només té dues cèl·lules veïnes vives, per tant, no torna a la vida. Aquesta cèl·lula d'aquí no té cap cèl·lula veïna viva, per tant, segueix morta. El mateix passem a aquesta, però aquesta cèl·lula d'aquí té tres cèl·lules veïnes vives, aquesta, aquesta i aquesta. Per tant, aquesta cèl·lula tornarà a la vida. Seguim amb la següent. Aquesta cèl·lula d'aquí té dues cèl·lules veïnes vives, per tant, seguirà viva. I aquesta cèl·lula morta d'aquí també és el mateix cas que aquesta d'aquí. Té tres cèl·lules veïnes vives, per tant, torna a la vida. Aquesta cèl·lula d'aquí no té cap cèl·lula veïna viva, per tant, segueix morta. Aquesta cèl·lula d'aquí no té cap cèl·lula veïna viva, per tant, segueix morta. Aquesta cèl·lula d'aquí només té dues cèl·lules veïnes vives, per tant, segueix morta. I aquesta cèl·lula d'aquí només té una cèl·lula veïna viva. Per tant, aquesta cèl·lula d'aquí morirà. Per tant, la deixem en blanc. La resta de cèl·lules mortes seguiran mortes. Per tant, després d'aplicar l'update, aquest segon vector de booleans té aquest estat. El següent pas que hem de fer és pintar aquest vector, pintar aquest mapa de cèl·lules. I aquest és el pas número 3. Tornem a repetir el mateix procediment. El que farem ara, després de pintar aquest estat, és generar l'estat de la següent generació. Per tant, cridarem el mètode update. Aquest serà el quart pas. Anem a aplicar el mètode update sobre aquest vector a partir d'aquest estat. Farem el mateix. Recorrerem cada una de les cèl·lules. Comprovarem el nombre de cèl·lules vives que hi ha al voltant, mirarem si la cèl·lula està viva o morta i aplicarem les regles. Aquesta primera cèl·lula està morta i tots els veïns morts, per tant, segueix morta. Aquesta cèl·lula d'aquí, el mateix, té tots els veïns morts, per tant, segueix morta, el mateix amb aquesta, el mateix amb aquesta, el mateix amb aquesta. Aquesta d'aquí només té un veí viu, per tant, segueix morta. Aquesta d'aquí té
dos veïns vius, per tant segueix morta, però aquesta d'aquí té tres veïns vius, per tant torna a la vida. Seguim amb la següent. Aquesta cèl·lula morta només té dos cèl·lules vives veïnes, per tant segueix morta. Aquesta cèl·lula d'aquí només en té una de viva veïna, per tant segueix morta. Aquesta d'aquí també en té una de viva només, per tant segueix morta. Però aquesta d'aquí, que està viva, només té una cèl·lula veïna viva, que és aquesta d'aquí. Per tant, aquesta cèl·lula que està viva ara morirà. Per tant, la deixem morta. Anem a la següent. Aquesta cèl·lula d'aquí, que està viva, té dues cèl·lules veïnes vives. Per tant, seguirà viva. Anem per la següent. Aquesta cèl·lula d'aquí té només una cèl·lula veïna viva. Per tant, es morirà. És a dir, ja no la pintem. Anem pel següent. Aquesta només en té una, segueix morta. Aquesta també seguirà morta perquè només té una cèl·lula veïna viva. Aquesta també seguirà morta perquè només en té dues de vives de veïnes. Aquesta d'aquí, que és una cèl·lula morta, té tres cèl·lules veïnes vives. Per tant, torna a la vida. Aquesta cèl·lula d'aquí seguirà morta perquè només té dues cèl·lules veïnes vives. Aquesta seguirà morta i la resta seguiran mortes. Per tant, hem tornat a l'estat inicial. Hem fet el cicle complet del patró Blinker. És un patró oscil·lador. Un cop actualitzat aquest estat, el que hem de fer és pintar-lo. I aquest és el pas número 5. En aquest vector hi tornem a aplicar la funció update a partir d'aquest estat. Aquest és el pas número 6. De fet, l'estat d'aquesta generació serà exactament el mateix que aquest d'aquí, ja que venim del mateix estat. Ara que hem explicat l'algoritme del joc de la vida, el que farem serà executar l'aplicació utilitzant diferents patrons que carregarem a partir de fitxers en format RLE. Per fer això, he fet una petita modificació al codi que ens permetrà indicar quin fitxer volem carregar des de la línia de comandes. També he afegit un parell de modificacions més al codi. Una és mostrar el nombre de frames per segon per pantalla i l'altra és desactivar la limitació dels frames per segon. D'aquesta manera podrem veure com els patrons més senzills utilitzen més frames per segon, mentre que els patrons més complexes fan disminuir el nombre de frames per segon degut a que utilitzen més intensivament la CPU de l'ordinador. Com es pot observar, a la part superior esquerra ens mostra el nombre de frames per segon, que és molt superior als 60 frames per segon que teníem limitats inicialment.
Com es pot observar, amb aquests patrons tan senzills, les CPUs de l'ordinador treballen amb molt poc rendiment. És a dir, no estem aprofitant el 100% de totes les CPUs que tenim disponibles. Això ho veurem molt més clar ara quan executi patrons molt més complexes o costosos d'executar. Aquest patró d'aquí és molt complex. De fet, si s'hi fixem, el nombre de frames per segon ha disminuït a 5. 5, 4. I es pot observar que de totes les CPUs n'hi ha una que treballa molt més que la resta. Això és degut a que la càrrega principal de processament de la funció update recau sobre aquesta CPU. Això ho podríem accelerar si repartim tota la càrrega de treball en les diferents CPUs que tenim disponibles. El que farem a continuació serà modificar lleugerament el codi per tal que la càrrega de treball quedi repartida entre totes les CPUs que tenim disponibles. En realitat, quan parlo d'utilitzar les diferents CPUs d'un ordinador, el que em refereixo és a paral·lelitzar la càrrega de treball, és a dir, a executar el codi de forma simultània, amb el benefici que això comporta. En llenguatge Go, això és fàcil d'implementar, ja que podem especificar quins fragments de codi volem que s'executin en paral·lel amb diferents CPUs mitjançant uns threads que s'anomenen coroutines. Per assolir l'execució en paral·lel de codi, Go utilitza una mena de threads anomenat goroutines. De manera que quan volem executar un codi en paral·lel, Go crea una nova goroutina i l'assigna en algun dels diferents cores de la nostra màquina. De manera que el propi runtime de Go és el que s'encarrega de gestionar i decidir en quin core s'executarà aquell fragment de codi. Les goroutines les podem entendre com si fossin threads, però en realitat es tracta de threads que no són natius, no són propis del sistema operatiu. Les goroutines de Go són molt més eficients que els threads natius del propi sistema operatiu. Per pantalla mostro dues versions diferents de la funció update. A la dreta tenim la funció que no està paral·lelitzada, que és la que estàvem fent servir fins ara. Aquesta funció recorre tot l'estat de booleans per generar l'estat de la següent generació. A la part esquerra tenim la implementació de la funció update paral·lelitzada. Aquesta funció, en lloc de recórrer tot el vector de booleans, agafa fragments del vector i els processa en paral·lel, de manera que s'assigna un thread per fragment i els diferents threads s'executen en diferents CPUs. D'aquesta manera aconseguim paral·lelitzar la càrrega de treball en les diferents CPUs de què disposem. Per entendre-ho millor, explicaré aquest procediment sobre paper.
Amb aquest diagrama pretenc explicar com podem paral·lelitzar el joc de la vida en Go. En aquesta part superior mostro el mapa de cèl·lules, és a dir, el mapa que conté l'estat de totes les cèl·lules del joc. El que fèiem fins ara era processar tota l'àrea d'aquest mapa en una sola passada. Ara el que farem serà fragmentar aquest mapa en diferents àrees, de manera que cada àrea l'assignarem a una gorrutina. En aquest exemple estic suposant una màquina que té dos cores i que processa el joc de la vida en quatre threads. Per tant, fragmentarem el mapa de cèl·lules en quatre fragments. La mida de cada fragment que vulguem processar dependrà de l'alçada del mapa i del total de threads que vulguem utilitzar. D'aquesta manera, l'amplada d'un fragment serà l'amplada del mapa dividit pel total de threads i l'alçada del fragment serà l'alçada del mapa. En aquest cas, quan s'executa la funció update, en realitat el que es fa és executar el codi que teníem fins ara de la funció update, però per cada una d'aquestes àrees, de manera que cada thread o gorrutina s'encarregui de processar només l'àrea que li pertoque en la CPU que té assignada. En aquest exemple tenim 4 threads i 2 cores, per tant el que farà el runtime de Go serà assignar 2 threads per core. Cada grup de threads s'executa de forma concurrent en la CPU que tenen assignada. Tanmateix, els dos grups que formen els 4 threads s'executen completament en paral·lel. Quan tots els threads finalitzen el seu processat, aleshores es pinta per pantalla el resultat. Així doncs, aquest diagrama queda reflectit de la següent manera en el codi. A la funció update, en lloc de recórrer tot el vector d'estats de cèl·lules, el que fem és iterar per cada un dels threads que volem executar. En cada un dels threads, el que fem és afegir una gorrutina en un grup sincronitzat, és a dir, creem un grup de tipus sync wait group i creem una gorrutina. Aquesta gorrutina el que farà és processar l'estat que correspon al fragment i de l'estat del joc de la vida. De manera que aquesta gorrutina s'executarà en algun dels cores de l'ordinador. Un cop s'han creat totes les gorrutines, es bloqueja l'aplicació en aquest punt, de manera que fins que no hagin finalitzat totes les gorrutines, no es continuarà. Cada gorrutina executa el codi original de la funció update, però només pel fragment del mapa de cèl·lules que correspon a la franja que li pertoque. Finalment, i ja per acabar el vídeo, el que faré és fer una petita demostració de quin impacte té en l'aplicació el fet de paral·lelitzar l'algoritme o no paral·lelitzar-lo. Per fer això, he afegit un paràmetre més a la línia de comandes per indicar quants threads volem utilitzar. Si volem utilitzar només un sol core, li indicarem que només volem executar un sol thread. Si, pel contrari, li diem que volem aprofitar tots els cores dels que disposem, indicarem una quantitat de threads igual o superior al nombre de CPUs que té el nostre ordinador. En aquest ordinador disposo de 8 cores virtuals, és a dir, 8 CPUs. El que farem serà veure en temps real el rendiment de les diferents CPUs a mida que anem incrementant el nombre de threads que volem utilitzar. Ara estic indicant que només vull utilitzar un sol thread per processar l'estat del joc de la vida. Per tant, el vector que conté tots els estats de totes les cèl·lules es processarà en un sol thread. Es pot observar que el nombre de fotogrames per segon és d'aproximadament uns 40-45. Pel que fa a les CPUs, el que s'observa és que Go executa el thread en una CPU diferent. Vol dir que cada volta del bucle estem creant una gorrutina que s'assigna en una CPU a l'atzar. La primera conclusió que s'observa és que no s'està aprofitant el 100% de totes les CPUs. Ara el que farem és executar l'aplicació en 8 threads diferents, de manera que aquests 8 threads es repartiran en les diferents CPUs
a cada volta del bucle. Per tant, si tenim 8 CPUs, el que farà Go és assignar una coroutina a cada una de les CPUs. El primer que s'observa és que el nombre de frames per segon ha incrementat notablement. Si abans teníem una mitjana de 40-45 frames per segon, ara estem superant els 100 frames per segon, aproximadament. Per altra banda, si mirem les CPUs, observem que estem aprofitant molt més els cicles de rellotge de cada una de les CPUs. És a dir, estem repartint més càrrega de treball a cada una de les CPUs. Ja per acabar, faré un seguit de proves consecutives amb diferents patrons que tinc guardats en fitxers, comparant el rendiment que ens ofereix utilitzant un sol thread i utilitzant 16 threads. Finalment, per acabar, simplement comentar-vos que a la descripció teniu el link disponible per descarregar el codi font que m'ha explicat i espero que us hagi sigut molt útil aquest tutorial i ens veiem al pròxim vídeo.